la por de desaparèixer, que és la gran por que té l'astronauta, que crec que té molt a veure amb les artistes, que moltes vegades ens plantegen per què som artistes i per què fem el que fem, no? I com que tot el que fas ha de tenir un sentit i que et porti a un altre lloc. Llavors, amb aquesta obra, aquesta astronauta està en aquesta missió per ser algú, per aconseguir alguna cosa palpable, que es pugui escriure en un llibre. I això és el que em confronta molt a mi, jo no sé si mai faré una cosa que quedi escrita a la història, no? I sí que és veritat que és una por que jo he abandonat molt ja, i ara fent aquesta obra m'està tornant una mica de dir, hòstia, quines proves de la meva existència quedaran quan jo no hi sigui. Aquesta por l'estic vivint per culpa d'aquest espectacle. Mira, jo ho pensava aquesta setmana i crec que aquest espectacle, el que m'agradaria que vivís la gent, o amb la sensació que m'agradaria que sortís, és amb aquesta sensació de quan passa una cosa normalment molt dolenta, et passa alguna cosa molt dolent a la vida que no controles, que de cop tu vas fent, tens les teves preocupacions, les teves cabòries, estàs probablement en un drama existencial perquè sempre n'hi ha, i de cop passa alguna cosa que t'atura i et fa replantejar tot i relativitzar tot. I dius, que potser allò no era tan important, que això que m'ha passat té solució perquè ha passat una cosa prou gorda com per frenar tot l'altre. I de cop la teva vida té un sentit més bonic i li dones més importància a certes coses. A mi m'agradaria molt que la gent, quan sortís d'aquest espectacle, tingués aquesta sensació sense haver de passar per una experiència dolenta, sinó perquè és molt difícil ser sempre conscient de que la vida s'ha de viure i val la pena viure-la. Llavors, m'agrada pensar que després d'aquest tripazo d'espectacle la gent pugui sortir amb aquesta sensació. Començant per aquí, que a mi ja d'entrada, quan em van dir que assajàvem un mes al Sandaro, que vam assajar, i un mes a la Fènix, on estarem un mes fent funcions, a mi això em sembla d'un privilegi i un lujazo que no sempre es té. Llavors, clar, de cop i volta entres a l'espai i la cosa canvia moltíssim perquè ja és casa, toques el terra que tocaràs durant un mes de funcions, controles l'espai... Bueno, això, com a intèrpret, és un luxe. Llavors, tenir una setmana de residència tècnica ja ni te cuento, és un regal. I avui, justament, que hem fet que teníem dos grups d'adolescents, de batxillerats escènics i artístics, m'han preguntat si ho faria diferent si estigués al Nacional, o quina diferència hi ha interpretativament en tenir el públic aquí, a un PAM, i que jo ho prefereixo milions de vegades, perquè et veuen la suor, et veuen la lagrimita i tu els hi veus amb elles. Llavors, a mi això em sembla que, a mi em suma moltíssim més.